Bueno, seguidamente vamos a presentar la experiencia de Benimaclet Viu y el proyecto Benimaclet Estime. La presentación la hará Ernest Estornell, que es uno de los miembros del colectivo Benimaclet Viu. Bueno, bé, gràcies. Bé, bon dia a tots, crec que ja se coneguem des del nostre mentor. Vaig a presentar-vos la iniciativa que anomenem Benimaclet Estime, Benimaclet I Love You, que és una trobada d'entitats al voltant d'un entorn essencialment sociocultural que crec que s'entén millor si repassem una miqueta la història de com es va formar. Enguany ha sigut la 5a volta que l'han feta, partint del 2010, és una cosa relativament recent, però anem a intentar seguir un poquet la història. Però abans s'ha comentat que el barri de Benimaclet, moltes de les iniciatives que s'estan comentant no són iniciatives que han sorgit del no-res. I Ernest Cano, crec que ha sigut el que ho ha comentat, i ha evidenciat que n'hi havia una sèrie de població que, vinguda de comarques, s'assentava en Benimaclet i no acaba d'encaixar en el que havien sigut les associacions històriques, com podia ser l'associació de veïns o podia ser l'assemblea de veïns. Aquesta gent va criar, evidentment, també s'ha comentat, va portar els seus fills a escola i una de les escoles emblemàtiques de Benimaclet, que crec que cal encara mencionar-la més del que ja s'ha fet, és el Pare Català. Pare Català ha actuat de catalitzador de moltes iniciatives i el 2009 rep la proposta d'organitzar la trobada d'escoles en valencià. És que veniu de fora, això és una reunió anual que se fa de totes les escoles que mantenen línies en la llengua pròpia dels valencians, una llengua menyspreada, minoritzada i molt maltractada pel govern que hem tingut des de fa una eternitat, massa eternitat. I aquest any 2009 l'escola, trencant el que era l'habitual, allarga la iniciativa a tot el col·lectiu social, òbviament progressista, de Benimaclet. És a dir, que no quedarà un fet exclusivament escolar, dir, bé, si juntem així, totes les escoles en valencià se fa per persones, doncs a nosaltres ens tocava la ciutat de València, sinó que demana la participació i la col·laboració no només de l'AMPA de l'escola, sinó també de pares i mares que estaven allí més o menys actius en l'escola, que ja han fet coses de col·laboració, d'altres entitats i associacions del poble. I arran d'això hi ha una bona resposta. La gent comença a dir que sí, que vol col·laborar, que vol participar en aquesta trobada d'escoles en valencià, encara que no té res a veure en la comunitat escolar, i acabem organitzant una espècie de plataforma, associació, que és Benimaclet Viu. Tenim el logo, molts de vosaltres el coneixereu, perquè és un logo molt bonico, fet per el dissenyador Ovidi Sambonet, que representa un taulell morisc, que és una manera d'entroncar-nos en aquesta tradició ancestral que és Benimaclet, de procedència islàmica. Doncs bé, és Benimaclet Viu, Benimaclet Lives o Benimaclet Alive, com vulgueu, això de la traducció que agafeu bona és. Se fem com a nació, se presentem oficialment a principis de 2010 i la primera acció que tenim és en la trobada. Ja innovant, aconseguim fer una de les trobades d'escoles en valencià de la ciutat de València més multitudinàries que s'han fet mai i ne portem quasi 30 anys fent-ne. Aconseguim introduir una gran novetat, que és donar-li el protagonisme cultural a la música en valencià. Quan abans la música era simplement un entreteniment, és a dir, bé, venien grups a cantar en valencià, però era cosa més de tipus espectacle, entreteniment, que del sentit cultural. És una cosa que ja estàvem treballant en l'escola Pare Català des d'abans. Aleshores, en aquestes iniciatives passa la trobada. Jo volia ensenyar-vos una foto històrica, que és just aquesta trobada del 2010. Així apareix la primera pancarta que fem com a Benimaclet Viu,
en la trobada, ahí tenim el Moro Maclet, un dels símbols de Benimaclet, clarament, de l'assemblea de veïns, i ja veurem que la família va anar creixent. I a partir d'aquest enorme èxit que és la trobada, quan ja ha passat tot, diguem, anem a continuar. És a dir, havíem aconseguit congregar en Benimaclet Viu tota aquesta sèrie de persones que, com es deia a l'inici, no havien acabat d'encaixar en el que era el teixit associatiu de Benimaclet i que tenien moltes ganes de fer coses. Aleshores se van adonar compte de l'enorme potencial que teníem ahir de gent i van dir, tirem endavant, mantenim esta plataforma associació i continuem fent programacions. Aleshores, a partir de Benimaclet Viu, varen crear la Universitat Lliure de Benimaclet, és a dir, una espècie de branca didàctica que feien xerrades, debats, presentacions de llibres. A partir d'ahir farem aquest mateix any, el 2010, la primera festa Estellers, que és una festa de poesia en valencià, que la fem en setembre. Després ja, un parell d'anys després, varen prendre la iniciativa de fer una fira del llibre i del disc en valencià just en les dates precedents a Nadal, i quan la gent està buscant què regalar a les persones, diu, tenim això, literatura i música en valencià, què millor que això? Abans d'anar a la Corte Inglés veniu així. I així hem continuat intensament. Dins d'aquesta perspectiva, se plantejaren que allò de la trobada havia estat molt bé i que també tenien que fer-ho. És a dir, tenien un problema clarament de visibilitat. És a dir, tot allò que se cou en Benimaclet i sobretot en el sector progressista està al marge de qualsevol ajuda institucional, a més ho ha estat fins ara, està amagat, està sense cap possibilitat d'eixir en un mitjà de comunicació, i menys ara, que ens han esquilmallat les que quedaven, i d'aquesta manera se plantegem el fer la nostra pròpia trobada. És a dir, un moment, un dia a l'any, un dia, és algo més d'un dia, però fonamentalment és una jornada en la qual intentem reunir totes les associacions progressistes de Benimaclet en defensa de la llengua i de la cultura dels valencians, allò que és el nostre propi assumptament. Obrint la mà, òbviament, a aquest caràcter social i d'integració que sempre hem volgut. És a dir, no només és entitats relacionades amb la llengua o cultura exclusivament, sinó també en moltes relacions. Us volia ficar, per exemple, una foto, això és del dissabte passat. El dissabte passat van fer la primera part del Benimaclet T'estime 2015. És a dir, la trobada d'entitats que abans, fins a l'any passat, ho fem tot el mateix dia, des de matí fins a la vesprada, nit pràcticament, i van dir, la calor que fa allà i coses d'aixes, patim un poc. I enguany em van decidir fer-lo en dos parts. Van dir, fem una vesprada, la fira d'entitats, i el dissabte següent, és a dir, el proper dissabte, dia 6, farem la part de la fira de la música, que és una que també hem tingut, és a dir, una espècie de mostra musical de les novetats que tenim, encaminada sobretot a utilitzar la música en valencià com a instrument educatiu, que és molt important. En definitiva, els xiquetes, quan creixen, van a recordar aquelles cançons que escoltaven de menudes, i ho faran tota la vida. I és molt important educar-los en aquestes cançons. Per tant, considerem que aquesta Fira de la Música no és un espectacle, és una manera de trobar-se en els músics, estan allí, parlem en ells, no sempre d'escoltar el que han fet, sinó que això serà dissabte proper, i a més tornem al pare català. Si vos he contat que l'origen de Benimaclet Viu i d'aquestes trobades Benimaclet T'estime i la Fira de la Música va ser la iniciativa del Pare Català, enguany que just el Pare Català commemora el seu 35è aniversari de la seva fundació i el que és més important, el 25è aniversari de la instauració de la primera línia en valencià, que enguany hi ha 3, o sigui, tota l'escola Pare Català és en valencià, 3 línies en valencià, no n'hi ha cap cas en València que sigui així, i totes elles, ja us dic que no ha sigut fàcil, ha sigut tota a base de manifestacions, polèmiques, bronques i tot el que ha fet falta per aconseguir-lo, qui ho diria, estant en València, que aquestes coses puguen passar, i enguany tornem, s'han decidit fer la Fira de la Música al Pare Català i aprofitem aquesta commemoració 35-25 aniversari per a tornar al Pare Català i dir, nosaltres hem eixit d'ací, tot això que esteu veient d'ací, ha eixit d'esta iniciativa i estem agraïts per aquesta iniciativa que al seu moment, el 2010, va prendre el Pare Català. Mireu, per exemple, aquestes fotos,
en les quals, bé, així reconeixereu a Josep Vicent Freixina, un dels musicoles més importants del país, junt amb Amàlia Garrigós, una coneguda presentadora de ràdio i televisió desnonada, òbviament, per el tancament que el govern del Partit Popular va fer de nostres mitjans de comunicació. Són els presentadors, no?, d'esta Fira de la Música que mantenim. Estela Rocha, de Benimaclet, sempre present en totes les iniciatives, òbviament. Així veiem la família, que us dic que havia crescut. El Moro Maclet està acompanyat del Tirado Blanc, també un altre gegant històric tradicional de l'Assemblea de Veïns, però també tenim a la geganta Cleta, de Benimaclet, Cleta. És la geganta que va fer Benimaclet Viu fa 2 anys. És que ara és una supergeganta, la foto no se veu molt bé, però li trau tot el cap a la resta, així que queda ben clar, dona i la més gran de totes. I així se podeu trobar la participació de les escoles, de gent de totes les edats que contribueixen a aquesta gran trobada. Un exemple de la va ser el 2013, quan va ser la presentació oficial de l'Atleta per primera volta, de sempre escoltada per l'Estela Rocha. Imatges de la Fira de la Música, un grup Carraixet, un grup històric també, de les nostres contrades. Este crec que és Gerai, del grup Novembre Elèctric. Així estic jo presentant la Fira de la Música, però això és el de menys. Esta, no la fiqué perquè em deixeu a mi en barrer de palla, no, és que vull que mireu açò. Llegiu? Això és el nostre lema. Són uns coneguts versos del grandíssim poeta de Burjassot, Vicent Andrés Estellers. No limites a contemplar aquestes hores que ara venen. Baixa al carrer i participa. No podran res davant d'un poble unit, alegre i combatiu. Això és el que volem. Baixar al carrer, fer-nos visibles, estar ahí, demostrar a la gent que ixa València, tenint de Benimaclet lamentablement com a barri de València, que això ja mos pesa prou, està ahí i ha estat amagada, ha estat sense accés a aquests mitjans de comunicació, però continuem treballant i continuem batallant tot el que faci falta per a treure les coses endavant. Òbviament, totes aquestes coses no se deslliguen de la part festiva, com vegeu, és una reunió, estem menjant una paella, tots junts, una bona colla. La banda juvenil, no?, del musical de Benimaclet, és que jo soc un poc ubicu, aleshores, a més de ser membre fundador i principal impulsor de Benimaclet Viu i totes les seues coses, també soc de la junta directiva del Centre Instructiu Musical de Benimaclet, el musical, que ja s'ha fet menció, crec que el Mescano també, a l'enorme renovació que hem fet, i bé, que esperem continuar per aquest camí. Després Pau us parlarà un poquet més d'això. Així tenim els tres gegants, no?, en la nostra pancarta, un escenari preparat, Estela Rocha, com sempre, la Moixeranga de València, que també és un dels elements clàssics i característics que hem recolzat sempre, els balls tradicionals, perquè nosaltres volem sobretot dir, nosaltres volem ser poble, però poble entès no com un manteniment de tancament o de tradicions ancestrals, sinó poble en la manera de conviure. O sigui, un poble, dius, tu vaig a un lloc i en aquest lloc vull que la gent me conega, vull conèixer a la gent, vull saber a qui me trobo en cada cantó, vull saludar a la gent, no vull passar en una ciutat dormitori com algun moments que ha corregut el risc de convertir-se en Benimaclet i part de Benimaclet, aquests possibles Benimaclets o alternatives a Benimaclet que s'ha parlat abans, existeix, que és la Benimaclet ciutat dormitori. La gent va, s'allà en casa, ells se'n va a treballar, torna, ja està, i després se'n va a comprar un centre comercial i ja passa tot. No volem això. Quan parlem de voler ser un poble, és voler ser un lloc on la gent se coneix cadascú, on se maneja, on va a comprar les botigues del poble, on fa la vida social en el poble i se'n forma tot aquest teixit social d'integració que és en definitiva el que estem buscant. I això ho fem fent iniciatives com un grup de dansa tradicional. Així, per exemple, com us deia abans, la comunió que tenim, és a dir, Benimaclet Estime no només combrega aquestes relacions, sinó tot allò que pensem que té una sensibilitat especial. En aquesta foto no se distingueix molt bé, però per exemple, allà a la dreta, no sé si no arribareu a llegir el cartell, és la Fundació Sant Joan de Déu. O sigui, una fundació creada per missioners que se dedica a acollir a gent sense sostre. Entonces, en Barcelona sí que fan per la llengua, així no tant, però es convidem a venir perquè consideren que la seva llavor social és molt important. I just al costat, això sí que ho reconeguereu, això és l'Anda.
el col·lectiu de gais lesbianes de València. És a dir, fixeu-se què aconseguim en Benimaclet T'estime. Un poc més enllà teniu llibreries, allà està representada el musical, després l'associació de veïns, l'assemblea de veïns, és a dir, tota aquesta seria pròpia de Benimaclet. Però és la idea que nosaltres busquem en el Benimaclet T'estime, és a dir, tot allò que en principi fem separats, juntar-se, buscar aquestes sinergies, compartir-ho, fer-se visible i ajudar-se uns als altres. És a dir, de manera que a través de la massa, de l'exposició de la gent i d'aquesta col·laboració conjunta poder fer visible tots aquests col·lectius que d'altra manera és molt difícil tenir aquest accés i demostrar a la gent aquesta idea de la València corrupta, de la València dretana, de demostrar-los que no, és a dir, que València no és així, que aquesta és la imatge que s'han fet, és com una costra que ha cobert tota la resta i que la resta estem allà davall i estem esperant l'ocasió de trencar aquesta costra, d'eixir, de sumar el cap, d'eixir i baixar al carrer clarament i demostrar, no, això les coses poden canviar i van a canviar. Sí o sí, ens costarà més o menys, però ho farem. Res més, si voleu saber alguna cosa, sabeu on trobar-nos, excepte una coseta que sí que m'agradaria que li parareu l'atenció, que és això. Això és l'últim nostre invent, que és l'aplicació Benimaclet Viu. La tenim disponible per a mòbils i tablets, tant en el sistema operatiu Android com en el sistema operatiu d'Apple, l'iOS, i ahí teniu totes les organitzacions, totes les entitats que formen Benimaclet Viu, que estan les escoles, per exemple, si vegeu la primera al Pare Català, tant la direcció com l'AMPA, totes les escoles públiques en valencià de Benimaclet, més llibreries, associacions, problemes culturals, mireu-lo tranquil·lament, és una aplicació gratuïta i ahí anem informant de dia a dia què és el que fem. Què és el que fem sempre en defensa de la llengua, de la cultura i en aquesta defensa social important que tenim d'integració i de cooperar entre tots. Moltes gràcies per la vostra atenció.